Hola, em dic Caral i avui us explicaré com es juga aquest joc que es diu QWERTY. És un joc molt divertit amb l'objectiu de construir paraules. Farem punts amb les paraules que construïm i així podrem guanyar la partida. A part dels components que venen aquí, necessitarem un boli o un llapis i un paper. Tenim un rellotge de sorra que ens permetrà calcular el temps que trigarem en construir les paraules i cartes de puntuació extra que podrem aconseguir al llarg de la partida que van del 0 al 20. Aquest joc, la caixa, és el taulell. Per tant, necessitarem aquesta base col·locada a dintre de la caixa per tal de poder jugar. Depèn del número de jugadors, utilitzarem un número de fitxes o un altre. Anem a simular una partida de dos jugadors on necessitarem 5 fitxes. Com es juga? Cadascú agafarà 5 fitxes, sense mirar-les. Un cop les tingui a la mà, les col·locarem aquí tots els jugadors a la vegada. Haurien d'haver 10. I és molt important que estiguin per la cara blanca, ja que per la cara lila és un cop ja han estat utilitzades i ara explicaré per què funcionen. Un cop tenim aquí les nostres lletres, podríem jugar en el mode difícil que seria amb el rellotge de sorra, que consisteix en quan s'acaba el temps d'aquest rellotge ja no podem construir més paraules i si no n'hem construït cap, simplement farem 0 punts. Aleshores, jo tindré, suposem que juguem sense el rellotge, tindré un temps infinit per construir una paraula. Podem escollir els idiomes, català, castellà o l'idioma que sapigueu. Jo miro i, per exemple, hi poso... Ron. O dron, mira, que és una paraula així com més nova. Dron. Aleshores, com funciona la puntuació? Les fitxes que estiguin amb la cara blanca, que és aquesta, i no aquesta, aquesta és lila, les fitxes que estiguin amb la cara blanca puntuaran 10 punts. Aleshores, aquesta paraula em donaria 10, 20, 30 i 40 punts, que apuntarien al full en la meva columna, simplement apuntaria 40 punts. I així jugarien tots els jugadors. Quan s'acaba la ronda, totes les paraules, totes les lletres que han estat utilitzades es colen per aquests dos forats. I les que no han estat utilitzades, suposem que han estat aquestes, simplement es tornen a la bossa. Les rondes s'aniran repetint fins que ja no quedin lletres o us hagueu cansat. Perquè aquest joc es pot acabar abans d'hora o després. Perquè si se us han acabat les fitxes i voleu aixecar aquesta base i agafar-les, podeu fer-ho. Però sempre tenint en compte dels punts, que no els perdeu. Hi ha algunes fitxes que tenen un número petit a sota. Aquest número petit són les cartes de bonificació que agafarem. Si construïm una paraula amb ella, si jo construeixo una paraula amb aquesta lletra, em donarà 2 cartes de bonificació, ja que el número que hi posa és 2. Aleshores, simplement el que faré és agafar una i dues cartes i en secret les miraré. No cal, me les puc quedar fins al final de la partida, ja que no caldrà notar-les en el full. Si aquí m'hagués tocat 15 punts, que s'afegiran a tots els punts que jo hagi acumulat durant la partida. Hi ha una cosa que es pot fer, que és que quan jo ja he posat una... quan jo ja he muntat una lletra, l'altra persona que faci una paraula més tard podrà utilitzar lletres que jo ja hagi utilitzat. Però, en comptes d'estar amb la cara blanca, quan les vagi a utilitzar per la seva paraula, li donarà la volta. I aleshores estaran amb la cara lila. Amb la cara lila, en comptes de comptar 10 punts que comptaria aquesta fitxa, en comptaran només 5, ja que ja l'ha utilitzat una altra persona prèviament. A part, hi ha una fitxa especial que és semblant a un llampec que, a part de que la guanyarem quan
surti aquí i siguem la primera persona en construir una paraula. Si ho aconseguim, aquesta fitxa ens la donen. I, molt important, no ens la donen sí perquè sí, sinó que ha d'haver sortit en les fitxes inicials. Quan ens la donin, com bé posen la carta, guanyarem 25 punts. Aquesta fitxa, per molt que posi 25, no agafarem 25 cartes d'aquestes, sinó que simplement ens donarà 25 que anotarem directament en el nostre paper amb el boli o el llapis. Quan s'hagin acabat les lletres, l'únic que s'ha de fer serà sumar tots els punts i decidirà els punts qui és el guanyador. Simplement qui hagi fet més punts guanyarà. Bueno, espero que us hagi agradat i que el jugueu molt i el disfruteu. Adeu!